A 8:15 ens reunim a la porxada de l'ermita de Veciana els membres del grup de muntanya inclusiva de l'Uecanoia i l'equip de Passes per la Inclusió. És una porxada amb el sostre de fusta a dues aigües i parets de pedra. Als laterals hi ha 3 arcades sostingudes per columnes amb capitells. Som un total de 43 persones i 4 gossos. Muntem les barres i ens preparem per començar la passejada passant per sota d'una de les arcades. Passem per un camí ample i pedregós, que després d'una girada es converteix en un corriol costerut. El paisatge és d'hivern, amb els arbres sense fulles. El municipi de Veciana es troba situat entre l'altiplà Segarreny i la conca d'Òdena i compta amb una extensió de 38,89 km². La seva població es distribueix entre multitud de masies i els nuclis de Sant Pere del Viu, Montfalcó el Gros, Santa Maria del Camí, Segur, la Rubiola i Veciana. Aquest últim, situat al mig del terme, és el que dóna nom al municipi. Molts d'aquests nuclis nasqueren a redós de castells medievals i cases nobles, per la qual cosa són pobles amb una llarga i rica història, tal i com es pot comprovar avui en dia passejant per les seves places i els seus carrerons. Aquesta llarga existència fa que actualment el municipi disposi d'un ric patrimoni cultural i natural, d'entre el qual destaquen les esglésies romàniques de Sant Pere del Viu i Santa Maria de Veciana, el castell de Segur i indrets tan especials i emblemàtics com el Molí de la Roca. La clau per conèixer la bellesa que amaga Veciana és visitar un per un els nuclis i els racons que el formen i gaudir dels temples, cases i indrets amb segles d'història. Si a aquest aroma d'antigor hi sumem unes excel·lents vistes panoràmiques i la remor del silenci, tenim la barreja perfecta per conduir els nostres sentits al màxim benestar. Us animem a visitar Veciana, on el silenci se sent. Saluda TV3, Carme, saluda TV3, reportatge per TV3.
Entre pujades i baixades arribem al Molí de la Roda, una gran construcció amb diferents edificis de pedra on ens parem a esmorzar. Ens expliquen que el molí va ser construït al segle XVII i que es va utilitzar tant com a molí com de presó. Baixem unes escales per visitar l'espai on fins al 1981 hi va haver la gran roda del molí. Ens la podem imaginar a partir d'una fotografia del 1978. Actualment hi ha una escultura creada amb parts de la roda original, fent la foto de grup per tenir un record del dia. Seguim descobrint l'entorn caminant per la gran esplanada que hi ha al voltant del molí, al costat de la Riera Gran, un dels principals afluents del riu Nil. Al final de l'esplanada arribem a l'ermita, que actualment venera la Mare de Déu de Montserrat. A la porta hi ha dues reixes de forja molt treballades, una en les muntanyes de Montserrat i una serra, i l'altra en el molí de la Roda i l'antiga Roda. La porta és tancada, però des de les finestres es pot observar la moreneta al fons de l'ermita. L'ermita no és gaire gran i té una espadanya amb un petit campanar. Continuarem caminant, tornant a baixar les escales i travessant la riera.
Seguim per pista fins a arribar de nou a l'església de Veciana, on el Jordi, l'alcalde de Veciana, ens espera per fer una visita guiada. Entrem a l'església i ens asseiem als bancs de fusta. Tot el que ens envolta és de pedra. A cada costat hi ha 2 arcades i al davant 5 arcs més petits. No hi ha pintures, però sí 5 estàtues de diferents sants. Sortim a l'exterior per admirar la portalada amb els 3 arcs i l'antic cementiri museïtzat que mostra les diferents èpoques que ha viscut l'espai. La Mare de Déu de Veciana. La curiositat que presenta aquesta Mare de Déu és que el nen seu sobre la cama dreta, al contrari de la majoria de verges, on el nen seu sobre la cama esquerra o al centre de la font. Finalment, tornem a la porxada on hem començat la sortida. Comencem a caminar on neix la calma a Veciana, on el temps s'ha volgut quedar. Passem per Cal Pedó i Cal Turul, la palma d'una terra que ens convida a somiar. Pel bosc de Lloret la llum es filtra clara, creuant la riera de la Roda i el seu salt. A l'Alta Segarra la natura ens empara, sota un cel d'hivern que es torna d'esmalt. És 10 de gener, dia de festa, una ruta circular que ens omple el cor. Mires el paisatge i la teva mirada amb ulls lluminosos que brillen com l'or. Celebrem la vida entre masies i camins, on la història ens parla des dels seus confins. Arribem al molí de la Roda, casal senyorial, on fem l'esmorzar per agafar l'energia.